Procedim ja doncs, a l'acte de cloenda d'aquest Congrés Mundial de Turisme de Neu i de Muntanya. Presentem tot seguit a les autoritats que presentaran la cloenda. Tenim amb nosaltres el director executiu de l'Organització Mundial del Turisme, el senyor Márcio Favilla, l'honorable cònsol menor de Sant Julià de Lòria, el senyor Manel Torrenteller, l'honorable cònsol major d'Andorra la Vella, la senyora Rosa Ferrer, i el molt il·lustre ministre de Turisme i Medi Ambient, el senyor Francesc Camp. Iniciarà el torn de les intervencions l'honorable cònsol major d'Andorra la Vella, la parròquia anfitriona d'aquest congrés, la senyora Rosa Ferrer. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Molt il·lustres i honorables senyors i senyores, congressistes, senyors, senyores, amics i amigues. Després de dos dies intensos de treball, ha arribat el moment de cloure el 8è Congrés Mundial de Turisme de Neu i Muntanya per passar-ne el relleu a Sant Julià de Lòria, que ens acompanya aquí representada a la parròquia pel seu cònsol menor, el senyor Manel Torrenteller, i que és qui assumeix a partir d'ara ja la responsabilitat d'organitzar el 9è congrés d'aquí a dos anys. Crec que els objectius que ens van marcar en dedicar aquestes jornades de treball a les noves tendències del turisme de muntanya a l'estiu, amb el lema Mountain Likes, s'han assolit abastament. Em remeto a les conclusions tècniques que ens acaba de presentar el senyor Peter Keller. Malauradament, per raons de treball, m'ha estat impossible assistir a les 9 sessions de treball que s'han celebrat. Però sí que us asseguro que m'he quedat amb moltes ganes de ser-hi, perquè a les que he pogut assistir, el debat ha estat altament enriquidor i amè. Hem pogut comprovar l'alt nivell dels ponents i dels moderadors de cada sessió, dels temes d'actualitat i, alhora, innovadors que s'hi han debatut. Hem comptat amb una molt bona participació per part de tots els congressistes. Hem pogut relacionar-nos durant les trobades més lúdiques, cara a cara. Tot estrenyem lligams de bona relació humana. El fet de promoure el turisme de muntanya a l'estiu té unes connotacions evidentment econòmiques, però hi ha un aspecte no menys important que són les relacions i el coneixement entre els pobles des d'una vessant més humanista. Compartir experiències, conèixer-nos més i millor, en un món global, ens afavoreix a tots des del respecte i des de la solidaritat. Us deia el primer dia, i us reitero avui, que en la varietat hi ha la riquesa i que la gent de muntanya no ens imaginem un món només pla. Penso que després d'aquests dos dies de treball podem afirmar que, efectivament, la varietat ens porta a la desestacionalització i que volem un món amb les nostres estimades muntanyes com a element indissociable de la nostra existència. Com a cònsol major d'Andorra la Vella, vull donar les gràcies a tothom, organitzadors, ponents i congressistes, per les vostres aportacions, per l'excel·lent treball que heu desenvolupat i desitjo que quan torneu a casa vostra us emporteu un gran record de la vostra estada d'aquest petit país que és Andorra. I en nom també de tots els cònsols dels 7 comuns d'Andorra, no vull acabar sense donar les gràcies a tots els treballadors, a tot l'equip humà que ha fet possible que aquests dos dies de treball s'hagi pogut desenvolupar en condicions òptimes. Gràcies a tots per la vostra professionalitat. I, finalment, els convidem, en nom de tots els comuns d'Andorra, els convidem d'aquí a dos anys al 9è Congrés de Turisme de Neu i Muntanya. Per tant, no els diem adeu, sinó els diem a reveure. Moltes gràcies. És ara el torn d'escoltar doncs, l'honorable cònsol menor de Sant Julià de Lòria, el senyor Manel Torrenteller. Molt bé, bona tarda.
Gràcies, senyora Ferrer. Les conclusions que avui hem escoltat fa uns minuts, les del senyor Keller, fan palès que el Congrés de Neu i Muntanya és una trobada essencial per a tots els professionals d'aquest àmbit. Les administracions públiques, com no, són part interessada en cadascuna de les edicions d'aquestes jornades de treball. Ens permeten avançar en el coneixement dels factors que determinen la seguretat, l'èxit i el màxim aprofitament dels recursos que proporcionen la neu i la muntanya. No cal que recordi aquí l'enorme, per no dir irreemplaçable, paper que té el turisme en l'economia andorrana. Per a Sant Julià de Lòria, al portal d'Andorra, tots aquests aspectes reverteixen directament en el bon funcionament del nostre referent turístic, Naturlàndia, el Parc d'Aventures d'Andorra. Més enllà de l'oferta lleure familiar a l'aire lliure, la Rabassa compta amb les pistes d'esquí de fons per excel·lència del país, el referent de l'esquí nòrdic a Andorra. Tant els bons resultats pel que fa a les xifres de visitants, com l'èxit de la gran aposta per l'esport de competició que s'ha fet aquesta temporada, amb la posada en marxa d'un club propi, l'esquí club La Rabassa Naturlàndia, així com la celebració de proves d'alt nivell, necessiten dels avenços que en matèria de neu i de muntanya es fan públics en aquest congrés. I és que Naturlàndia, a part de les activitats de neu, compta amb una àmplia oferta 365 dies de l'any que permet als visitants gaudir de la muntanya, activitats d'aventura, activitats nocturnes, estades esportives d'alçada, competicions esportives i un dels nostres principals atractius, el parc d'animals, que tot just vam inaugurar fa gairebé un any. Ahir a la tarda vespre, alguns dels periodistes acreditats al Congrés van poder fer un tast d'algunes de les activitats de la Cota 2000. Naturlàndia és un bon exemple del gran potencial que té la muntanya a nivell turístic, no només per a Sant Julià de Lòria, sinó per a tot el país. També cal tenir en compte que Sant Julià de Lòria té la particularitat de ser la parròquia fronterera amb el país veí del sud. Un avantatge que ens permet sumar esforços i trobar sinergies per fer de les nostres muntanyes un atractiu turístic i d'activitats. Així va quedar palès fa uns mesos amb l'organització de la primera cursa transfronterera organitzada amb l'Ajuntament de la Seu d'Urgell i que aquest any 2014 arribarà a la segona edició. Cal remarcar que l'organització de l'edició que avui tanquem ha estat implacable i per això vull felicitar totes les persones que han treballat i contribuït. Ser la parròquia anfitriona de la novena edició és per a Sant Julià de Lòria un gran honor i un repte. Recollim avui el relleu d'aquest esdeveniment bianual per treballar-hi amb la mateixa eficàcia i rigor que han garantit el seu èxit. Estem des d'ara mateix a la disposició del novè Congrés de Neu i Muntanya que el 2016 rebrà Sant Julià de Lòria, com és lògic, a Naturlàndia, amb els braços oberts i la millor de les disposicions. Moltes gràcies. Tot seguit, és el torn d'escoltar el director executiu de l'Organització Mundial del Turisme, el senyor Márcio Favilla. Good afternoon. Dear Minister of Tourism and Environment, Francesc Camp. Dear Mayor, Consul Mayor of Andorra la Vella, Maria Rosa Ferrer. Dear Vice Mayor, Consul Menor of San Julià de Lòria, Manuel Torrentari. Dear participants, dear friends. As we come to the end of our 8th World Congress on Snow and Mountain Tourism, I want to express on behalf of the World Tourism Organization our deepest gratitude to our partners, the Government of Andorra, the Ministry of Tourism and Environment, and the municipality, Parroquia, of Andorra la Vella, for jointly organizing this event. This Congress has become a reference in our sector when it comes to discussing the most relevant issues related to snow and mountain tourism, as we have seen during these 2 days, focused on the new trends in mountain tourism for the summer season. Dear friends, we were most honored by the presence with us at the opening yesterday of His Excellency, the Prime Minister of the Principality of Andorra, Mr. Antoni Martí. His presence clearly conveyed to all of us the importance his government and his country attribute to our sector and our Congress. Dear Minister, it has been a pleasure to work with you and your dedicated team. You have shown yourself on this stage with great enthusiasm that with its unique history,
cultural and natural assets and all the events and attractions, Andorra is a most suitable and pleasant destination to host this World Congress, to bring together policymakers, the private sector, and other stakeholders from around the world. We will continue to work hard with you to keep up with their expectations in the next edition. Dear Mayor, Consul Mayor Maria Rosa Ferrer, as the head of the executive of Andorra La Vella, this beautiful capital of the Principality of Andorra, the capital of the Pyrenees, you have been a true host to all of us in these 2 days, with your kind presence in most sessions and active participation in the Congress, and also for providing us with this excellent and modern Congress Center and friendly team. Thank you very much. Dear Vice Mayor, Consul Menor, we are looking forward to coming again to Andorra and meeting in San Julià de Lòria in 2016. Thank you for hosting us. And I also want to acknowledge the presence of the mayors and officials of the other 5 municipalities, parroquias, with us throughout our Congress. Dear friends, a very special word of thanks to all of you who have accompanied us, have followed and participated in the discussions throughout the 9 sessions. Those of you who have left your daily affairs in Andorra, and those many of you who have traveled some extra miles and many extra hours from 31 countries to be here with us. Among them, I want to highlight we have had the company of a large delegation from the municipality of Ulsan, Republic of Korea, in preparation to host all of us in their conference on mountain tourism next year. For sure, they leave us inspired by what they have seen here. But nothing would have happened without the proficient engagement of the speakers and moderators with their professional vision and inspirational testimonials. And I would like to pay special tribute to Professor Peter Keller, the scientific expert since the very first Congress in 1998, and to Professor Luigi Gaido, the director of the Congress since its 3rd edition. They always keep us on track and focused in order to achieve the best results. And I take this opportunity also to inform you that Professor Keller, with the help of Professor Gaido, have been working with us on a publication on sustainable mountain tourism, which will incorporate many of the outcomes of the issues debated in this Congress and in its recent editions. Thank you very much to both of you. Last but not least, I want to thank the professionals of the press who have been taking our opinions and conclusions to a much wider audience, as well as the interpreters who have skillfully bridged the cultural diversity embodied in different languages and help us understand all one another much better. And finally, Minister, Mayor, and Vice Mayor, I do not want to miss this opportunity of being in Andorra, and I think all of the participants from other parts of the world should do the same and go to the mountains, go to the spas, go shopping, go sightseeing, stay one more day, and as good tourists, also spend some money. Thank you very much. I tanca aquest acte de cloenda el molt il·lustre ministre de Turisme i Medi Ambient, el senyor Francesc Camp. Distingides autoritats, representants de l'Organització Mundial del Turisme, estimats conferenciants i moderadors, senyors i senyores,
El Congrés està a punt de finalitzar i crec que avui tots sortirem d'aquí sabent una mica més el que cal fer per desestacionalitzar una destinació de muntanya. Per què vam escollir aquest tema? Perquè desestacionalitzar és a hores d'ara una necessitat apremiant per qualsevol destinació de muntanya, que vulgui posicionar-se com una destinació d'èxit, notòria i que generi estabilitat econòmica als agents turístics de la zona. El Congrés ha plantejat alguns reptes interessants per a les destinacions de muntanya que m'agradaria recordar. En primer lloc, es constata que l'oferta d'estiu està molt més atomitzada que la d'hivern, i ho hem pogut veure amb diferents ponències. I com a tal, la dificultat rau en saber trobar i anar a buscar el públic objectiu, el nicho de mercat al que li agrada cadascuna d'aquestes activitats, i a la vegada crear activitats que agradin als públics que volem captar. El segon repte. Ja no només cal desestacionalitzar per motius econòmics, també perquè el canvi climàtic ens pot portar en un futur a temporades d'hivern més curtes. No sabem quan ni en quina mesura els canvis climatològics succeiran, però sí que podem dir que en un futur succeiran i cal estar preparats. És una obligació de tots els que estem prenent decisions en el sector turístic, ara i en el futur més proper, de fer el necessari per adaptar-nos a aquests canvis. El tercer repte, el canvi demogràfic. Cal adaptar l'oferta a l'envelliment de la població europea. Els anomenats sèniors cada cop gaudeixen de més salut i tenen més temps per viatjar. Certament és un perfil molt exigent, però a la vegada la muntanya s'adapta perfectament a les seves demandes de desconnexió i tranquil·litat. A la vegada cal entendre els nous comportaments turístics dels joves. Per exemple, ja s'està apreciant des de fa uns quants anys un interès dels joves per esdeveniments esportius, d'esports més extrems o alternatius com el freeride o el freestyles. Esdeveniments com els X-Games o l'esdeveniment FISE combinen molt bé competició i diversió amb concerts de música electrònica, per exemple. Andorra, en aquest sentit, acollirà aquest juny una prova del calendari del World Tour de la prova FISE i una prova a l'hivern que ve del Freeride World Tour de Freeride. Un altre repte, diversificar l'oferta, sí, però diferenciant-se d'altres destinacions. Ens globalitzem cada cop més i això provoca sovint la definició d'estratègies mimètiques a les d'altres destinacions. No caiguem en aquest parany. És bo adaptar el que funciona en un altre lloc. He dit adaptar i no copiar. I ho dic perquè no cal perdre mai de vista l'essència d'una destinació, el que la fa diferent de les altres, i tenir-ho en compte a l'hora de fer una nova inversió. Cal tenir l'ambició de créixer a l'estiu, però sense perdre de vista que cal preservar la sostenibilitat de la destinació. Sens dubte, més turistes implica més generació, per exemple, de residus. També vull dir que a Andorra la reglamentació sobre reciclatge de totes les fraccions de residus per part dels serveis que acullen turistes, hotels, restaurants, estacions d'esquí, és obligatòria i és exigent. En un altre ordre de coses, voldria aprofitar l'ocasió per destacar l'empenta de totes aquelles institucions i empreses que en una època complicada com la que estem vivint, en la que les noves inversions en el sector turístic són escasses, tenen la valentia d'impulsar inversions que beneficien o beneficiaran el sector. És un dels objectius que perseguíem amb la nova llei d'inversió estrangera. És el camí que Andorra ha de seguir. A tots aquests inversors, d'aquí d'Andorra i de fora, els diria que siguin valents, que apostin per Andorra. Reforçaran encara més una de les nostres forces com a destinació turística, que és la gran quantitat de serveis turístics, tant a l'estiu com a l'hivern, que podem oferir en un radi de 30-40 quilòmetres. I aquesta característica específica d'Andorra també farà més atractiva la seva inversió de cara als turistes potencials. Encoratjo també des d'aquí el Comú de Sant Julià que agafi el relleu a que continuï treballant de valent per posicionar el Congrés com una fita ineludible del calendari internacional en l'àmbit del turisme. També vull felicitar els equips del Comú d'Andorra la Vella, del Departament de Turisme del Govern d'Andorra i de l'OMT per l'excel·lent treball que han dut a terme durant aquest Congrés. I als participants del Congrés els voldria dir que si tot el que s'ha dit avui només us heu quedat amb una idea i preneu la decisió d'aplicar-la en el vostre àmbit laboral, els que hem impulsat aquest Congrés ens podrem donar per més que satisfets. Tots volem desestacionalitzar. Pocs ho estan aconseguint. Estic convençut que a partir d'ara el camí cap a la desestacionalització serà una mica més fàcil per a tots. Moltes gràcies i ens veiem a Sant Julià al Congrés del 2016. Gràcies a tots. Gràcies, doncs, a les autoritats per aquest acte de cloenda i a nosaltres només ens queda agrair-los l'assistència, agrair la participació
que enguany, com saben, doncs, ha estat rècord, més de 450 persones de 30 països diferents, per tant, tot un rècord d'assistència. Agraïm també l'organització que ha anat a càrrec del Comú d'Andorra la Vella, del Govern d'Andorra, de l'Organització Mundial del Turisme, els patrocinadors, els 7 comuns d'Andorra, Andorra Turisme, a la ciutat d'Ulsan i a Doppelmayr, i també, com no, els col·laboradors, Tecnofan, Tech for Snow, Communicator, Vallnor, Gran Valira, Naturlàndia, Caldea, Innu i també Andorra Telecom. Esperem que hagin disfrutat també, a més d'aprendre del nostre país i que hagin disfrutat molt d'aquesta estada a Andorra. Molt bona tarda a tothom.